com insectes suïcides volant cap a la llum que els fregirà. Seguim profetes i flautistes com un ramat de cabres. Perseguim el plaer perquè no ens falta de res. Però el contacte o ells, els joves es pengen dels arbres. Quan sortim a la nit no entrem mai en un local amb poca gent. I no ho entenc perquè després només parlem entre nosaltres. Però ara no em diguis res, que m'espatlles el morat. El morat és per mi sol, no puc donar res als altres. Hi ha algú que em pugui dir com sortir d'aquest? Saber